José de Barcas. En aquesta cançó parlem de barques i de mar, ma en realitat la cançó és la metàfora de la vida. Les barques són els homes i el mar és el mar de la vida. La vida es pot afrontar amb la por d'equivocar-se i per tant renunciar moltes vegades als nostres somnis, o diversament se pot afrontar amb coratge, potser prenent cots, però per estar després més fort que abans. És un himne a viure la vida sense mai tirar-se enrere. Vaig reescriure la lletra de la cançó en col·laboració amb una cantaudora francesa que es diu Manic. És una cantautrice molt coneguda en França, Marianne Retif, que havia ja escrit aquest tema, però l'havíem concordat i havíem canviat algunes coses. E jo li he posat la música. Aquesta cançó fa part del meu últim disc, que sortirà en doble versió, nella versió italiana i nella versió catalana. No és un traïment aquesta. Jo soc 50 anys que faig cançons angleses. Però era una manera com dire als catalans, que encara no ho saben, als italians i als francesos, que a nord-oest de l'illa de Sardenya hi ha un país que té un mar blau i verd, profund i net, que es diu l'Alguer, on encara es parla el català. Posem la primera cançó. Gràcies. José de Barcas, que s'aturen al port per la por que les correntes les espinyin a lluny amb tanta violència. José de Barcas, que estan arronjades al port per no aver arriscat mai una vela a fores. Coneix algunes barques que s'olviden de partir. Tenen por de la mar afuriada envair i les ondes no les emportaràs mai en altres llocs. I per ella el viatge s'ha acabat, encara primer de començar. Barques, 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 estrangullaràs el món, encara en ares, sense més el desig de completar. Com alliberar-se i començar les veles, i se n'estan enfermes a anar-se, sense més la gana de fugir de salpa i navegar a vista cap a l'horitzont i sentir el vent de grecar i el respir del mar. José de Barcas, que van contracorrente per affrontare i venti forti, més enllà de la por. José de Barcas, que no han deixat mai
deixi una vagada encara todos os dias de la vida delas e que não tenham por de naufragar, de naufragar. De naufragar. Conhece algumas barcas que tornam sempre quando han navigat e fins all'ultim dia estan prontes per alzar les veles perquè tenen un cor immens. Tan gran com el